Hola, benvingudes de nou. En aquesta activitat d'avui us presento dues coses. En el primer us presento 5 formes i maneres en català per poder aprendre a dir quan entrem en un lloc i saludar, quan marxem i ens volem despedir, per preguntar, i veureu que us ajudarà molt perquè us ho faig tant en castellà com en català. Per què us ho faig així? Perquè us fixeu molt bé amb la pronunciació. Moltes vegades, quan estem aprenent un idioma, la pronunciació és el que més costa. I quan estem a una aula amb altres companys o companyes aprenent aquest idioma, és més fàcil perquè tots estan aprenent. Lo difícil és quan surts a fora i l'has de posar en pràctica. Doncs us animo a que us fixeu bé i escolteu bé la pronunciació. En el segon, veureu que us parlo del temps meteorològic. Us dono expressions i frases per poder parlar sobre el temps. Abans de començar amb els exercicis d'avui, m'agradaria compartir amb vosaltres una frase. Coneixes el meu nom, però no la meva història. Has sentit el que he fet, però no el que he passat. Saps on sóc, però no d'on vinc. Em veus riure, però no saps res del meu patiment. Deixa de jutjar-me. Saber el meu nom no implica conèixer-me. Us poso aquesta frase perquè quan una persona està disposada a aprendre un idioma, moltes vegades és perquè aquesta persona ha hagut de marxar del seu país i anar-se'n a un de nou, o perquè a la feina a vegades li han dit que necessita el requisit d'aprendre una llengua nova per tal de seguir o per tal d'agafar aquesta feina. És molt important que quan mirem a les persones ens posem unes ulleres o simplement mirem i veiem a la persona, perquè moltes vegades no sabem a qui tenim davant, no coneixem a tothom a qui ens trobem i per tant ens hem de posar aquestes ulleres o tenir aquesta mirada sense judici. Esta parte la voy a hacer en castellano para que pueda llegar a todas las personas que quieran entrar a este espacio y quieran aprender. Lo que venía diciendo es que es muy importante no juzgar a nadie. Primero, a ninguna persona. Y segundo, no juzgar a lo que vas a hacer. Es decir, si tú te has decidido aprender un idioma, sé valiente, como lo estás haciendo ahora, y date el tiempo para aprenderlo y poco a poco, que equivocarte, hacer errores y que a veces no te salgan las cosas, no es sinónimo de que estás fracasando, sino al contrario, de que estás aprendiendo. I esto és molt important. Ara sí, si seguiu veient aquest vídeo, a continuació us deixo les activitats. Cinc expressions catalanes. Hola, buenos días. Hola, bon dia. Hola, buenas noches. Hola, bona nit. Adiós, hasta luego. Adiós, que vaya bien. Adeu, fins després. Adeu, que vagi bé. Que aproveche, buen provecho. Bon profit, que vagi de gust. Diviértete, que te lo pases muy bien. Diverteix-te, que t'ho passis molt bé. Un momento, por favor. Otra vez, por favor.
Más despacio, por favor. ¿Puede repetirlo, por favor? Un moment, per favor. Una altra vegada, sisplau. Més a poc, sisplau. Pots tornar-ho a repetir, sisplau? Segona part. Segunda parte. ¿Qué día hace hoy? Podemos responder hoy hace buen día o hoy hace mal día. Quin temps fa avui? Avui fa bon dia o avui fa mal dia. Para referirnos a la temperatura, Hace frío, hace mucho frío. Hace calor, hace mucha calor. Fa fred, fa molt fred. Fa calor, fa molta calor. Maneres de hablar sobre el tiempo que hace. Maneres de parlar sobre el temps que fa. Hoy hace sol, está nublado, está lloviendo o está nevando. Avui fa sol, està ennuvolat, està plovent o està nevant. Ara que ja has acabat d'escoltar el material que t'he deixat, pots entrar a l'aula virtual de l'Ull Atrevit i veuràs que el contingut que jo explico en aquest vídeo està per escrit a l'aula. Allà veuràs que poso uns exercicis per tal que tu puguis posar-los en pràctica. I a més, si t'atreveixes a gravar-te la veu parlant en català, em faràs molt feliç. Ahora que ya has acabado de ver el contenido de este vídeo, puedes acceder a l'aula virtual de catalán, donde tendrás todo el contenido colgado por escrito y verás los ejercicios que te pido para ponerlos en práctica. Y además, si te atreves a grabarte hablando catalán, me harás muy feliz. Si es la primera vez que estás viendo este vídeo, tienes que ver el primero para saber cómo entrar y acceder a la aula virtual de l'Ull Atrevit, que es como se llama este curso en catalán, y así podrás escribirme y hacerme un feedback de las actividades que yo os propongo. Si entras en YouTube y pones Centre Educatiu Esclat, verás que hay una sección que pone Esclat a casa. Allí podrás ver que hay un vídeo que pone l'Ull Atrevit. Entra y verás la información que doy y también verás el primer ejercicio. Espero que os haya gustado, espero que us hagi agradat. Os animo a que sigáis practicando, que seguiu practicant dia a dia i sobretot preneu-vos temps amb molta calma y disfruteu. Tomároslo en calma, ir despacio, es un tiempo para vosotras, para ir poco a poco aprendiendo y disfrutarlo mucho. Un super beso y espero que nos veamos pronto. Un altre petó i espero que ens veiem molt aviat.